Bé, bona tarda i bona nit. Abans que em feu les pertinents preguntes, m'agradaria anunciar que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. És una decisió que hem estat parlant ara amb el president, amb Rafa Juste, amb Alejandro Echevarría, amb Deco i amb part de l'estaf. Crec que la situació mereix un canvi de rumb i com a culer no puc permetre aquesta situació. Crec que ha arribat al punt de denunciar-ho públicament, així ho tenia decidit ja fa uns dies, però crec que és el moment, tal com han anat les circumstàncies. Crec que el club necessita un canvi de dinàmica i sobretot com a culer, pensant en el club, en el bé dels jugadors també, pensant en ells. Crec que també s'alliberaran, estaran més tranquils. Crec que juguem amb massa tensió pel bé de la junta directiva, del club, com a culer. Pensant com a home de club, crec que el millor és marxar el 30 de juny. Dit això, doncs donaré tot de mi aquests 4 mesos que queden. Crec que encara podem fer una molt bona temporada, tot i la situació de l'equip i del club, i crec que tot això ajudarà a que la dinàmica canviï. Per tant, bé, és aquest el missatge que m'agradaria donar, i sobretot doncs, amb la tranquil·litat de prendre aquesta decisió. Crec que és una situació de tenir sentit comú, de pensar en el club abans que en mi, i per això doncs, he decidit que el 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça.